de la Guàrdia Civil contra els CDRs. Senyors, senyores de Ciudadanos, tampoc, normalment procurem no interlocutar gaire amb vostès perquè és el que busquen, vostès la foto amb l'enfrontament contra els dimonis d'Esquerra, però és que la intervenció de la senyora Ribes ha sigut un menysteniment absolut, tota ella, dels CDRs. I quan parla vostè d'ahondar el conflicte social i de xupòpteros i no sé quantes coses més i de mamar no sé quantes coses, que per cert, quina conversa de cafè, però no quin debat al ple de l'Ajuntament, doncs jo li diré que aprofundir el conflicte social és encaparrar-se a reforçar els blocs i a fomentar la confrontació, és aplaudir la violència social i sobretot aquella que s'expressa a les manifestacions a les quals vostès van, perquè a les seves manifestacions sí que al final sempre hi ha violència. És fomentar l'animadversió i l'odi contra l'independentisme, és mantenir tant com poden i a tot arreu on poden, doncs mentida darrere mentida, inventant-se delictes, inventant-se fins i tot o remetent contra l'exercici dels drets civils. És atacar l'escola catalana amb falses acusacions. És negar-se a reconèixer els drets civils dels presos, preses i dels exiliats. És menysprear els representants populars i sobretot no acatar els resultats del 21 de desembre. I